Estem en una Figueres on una bona part de les famílies viuen una situació de desigualtat greu. Què podem fer per capgirar aquesta situació? Serveis socials, evidentment, és un d'aquests mecanismes, Exacte. però que avui per avui no acaba de donar els resultats que es mereix. Tenen un pressupost per aquest any 2015 de 2.600.000 euros. La plantilla dels serveis de seguretat de la ciutat ens costa més de 3 milions d'euros. S'ha de treballar també en el sentit de fer-los més transversals. Les treballadores socials treballin conjuntament amb escoles, amb els serveis sanitaris. Els drets universals per a les persones no estan garantits. No estan ben coberts. Un d'ells és l'atenció sociosanitària als ciutadans de Figueres. L'Ajuntament hi té molt de pes dintre la Fundació. No hauria de participar tant en el que és el dia a dia, hauria de deixar més llibertat en els professionals i en canvi marcar més les bases polítiques del que ha de ser un hospital públic. Exacte. Una de les primeres coses que reclamarem des de la CUP serà tractar el tema de les llistes d'espera per intervencions quirúrgiques que en aquest hospital se'ns està fent insuportable. Hi ha molts més temes. Tenim una necessitat de nous equipaments sanitaris. Per exemple, per la gent gran només tenim els ARCs, però és absolutament necessari tenir un nou geriàtric de gestió municipal. Exacte. I acompanyant aquest geriàtric de gestió municipal, és evident que també necessitem un hospital de dia i també necessitem una cosa importantíssima que tenen totes les ciutats del nostre entorn i nosaltres no tenim, que són els pisos totalits. Això és un exemple del que està passant en aquest país des de fa molts anys. Aquest edifici és propietat d'un invent que se'n diu Frob. Mentrestant, tenim centenars de famílies que busquen un sostre digne i no som capaços. En aquest sentit, jo voldria accentuar i valorar moltíssim la feina que han fet els moviments de base, com la plataforma d'afectats per la hipoteca, per defensar aquest dret fonamental. La PA ha posat a l'opinió pública una problemàtica molt greu i que les actuacions des de l'Ajuntament ha estat tapem aquesta queixa, aquest moviment. És que és la seva manera d'entendre les coses, no? El que són problemes socials cal amagar-los. Quan no es pot, s'externalitzen. De fet, la bossa de pisos de lloguer social... La tenim, mira, jo he participat com a representant de la CUP a la Comissió d'Habitatge de l'Ajuntament de Figueres i nosaltres, com molts d'altres, hem hagut de marxar. I en aquest sentit, quines mesures són les aplicables per capgirar la situació? Primer de tot, s'ha de forçar els bancs, que tenen una quantitat de pisos impressionant tancats. S'han de fer parcs d'habitatge social suficients per una ciutat com Figueres. La proporció que ens tocaria a nosaltres seria uns 200 pisos socials i en tenim 30. I és que si les persones no tenen cobertes les seves necessitats mínimes, aquelles que marquen els drets humans més elementals, no hi ha integració possible. Ja ho deia l'Antoni Baños l'altre dia al Palau Sant Jordi, no tindrem un país lliure si les seves persones no viuen dignament.